El Barça ha guanyat l'Estudiantes de la Plata per 2-1 i s'ha proclamat campió del món, 6 títols aquest 2009. Obrint el camp, com li agrada el Barça, amb Alves. La centrada d'Alves, Messi, gol! Gol! Gol de Messi, gol de Messi, gol de Messi, gol de Messi, gol de Messi! És l'àngel del futbol que ens obre les portes del cel! Sa majestat, oh Déu, oh rei! Déu existeix i juga al Barça! Recuerden su nombre! Leo! L'ha marcat amb el pit, allà on té brodat l'escut del Barça, l'escut d'aquest equip! Amb l'escut! Gol de Messi, amb el cor, gol de Messi. Per uns colors, per uns sentiments, el Barça serà el Barça de les 6 copes. Que farà una temporada perfecta. Per el Barça, perfecto. Que és ara sí un pont de la glòria absoluta. Xiula, sisplau, xiula, sisplau. Acaba el partit en aquest moment, aixeca les mans l'àrbitre, salta unànim a la banqueta del Barcelona. Final! Final! Campions del món! Estem veient Guardiola plorant. Ara mateix, cap al seu interior, s'acaba de donar del que és fer història. Són moltes les imatges que li estan passant pel cap a Pep Guardiola. Josep Guardiola, amb estat fort, se'n posa la pell de gallina. Se'n posa la pell de gallina. Aquesta imatge és brutal. Sí, sí, és la imatge de l'any, aquesta de Guardiola plorant. El moment està aquí, ja la té Puyol. Ben amunt, Carles! Ben amunt, Carles! Campió del món de tot. Campió de tot, tot i tot. El Barça és el Barça de les 6 copes.